Com que el Tai Chi Chuan imita el símbol de Tai Chi, el símbol de Yin Yang, no pot haver cap línia recta en el seu interior, tots són corbes. De manera que, encara que els braços sembli que segueixen una línia recta, en realitat estan dibuixant una sèrie de petits cercles que se van sumant per moure's en espiral en l'espai. Com un planeta que té una rotació sobre si mateix, però també té una translació en l'espai. Per exemple, quan fem l'empenta amb les dues mans no surten rectes, com si estessin en uns rails d'un tren, sinó que comencen pràcticament horitzontals, els colzes separats del cos, i ara, successivament, baixo i faig rodar les espatlles, després els colzes i finalment els canells, fins que les mans arriben al seu punt final. Les mans segueixen una trajectòria recta, però és una suma de corbes que va aconseguint que aquest moviment es mogui a través de l'espai. Això es diu chanceger, l'energia d'estirar el fil de seda. Si estires un fil de seda massa ràpid o d'una manera intermitent s'acaba trencant, perquè és molt delicat, imagina com una teranyina. I vas estirant un fil, si aquest fil es para d'alguna manera o s'enreda massa ràpid o canvia de velocitat, aquest fil es trenca. Aquest símil, aquesta forma de veure el moviment, és la característica de l'estil Chen. Es diu chanceger, l'energia d'enrotllar el fil de seda. Quan llancem un cop de puny és igual, si t'hi fixes ha començat amb el palmell cap al cel i ha anat sortint però ha anat rodant sobre el seu eix. De manera que hi ha una rotació a l'espatlla, una al colze i una al canell fins que el palmell acaba cap a baix. Aquesta rotació que està en els braços també es dona a les cames. Quan jo vull moure en el Cheng Chuan, en el cercle Yang, per exemple, vull moure la mà, primer es mou el turmell, després el genoll, després el maluc, després la columna, espatlla, colze i canell. De manera que tot el cos està connectat a través del que s'anomenen 9 perles o 9 articulacions, que serien l'articulació del turmell, principalment de la cama de darrere, turmell, genoll, maluc, lumbars, dorsals, cervicals, espatlla, colze, canell. Aquestes 9 perles estan lligades amb un sol fil. Si jo moc el fil, totes les perles roden. Aquesta és la idea del chanceger.